Bon dia a tothom. Tal com s'ha comentat aquest matí el meu company Robert, avui a mi em toca presentar el grup de treball, bona representants del grup de treball que han estat interessats i que han format l'inici de tot aquest treball. Primer, preocupats per la radicalització, no sé si dir-ho així, però arran dels atemptats va haver-hi una preocupació general, però que després, de fet, ells treballen tots amb joves i treballen amb els problemes que hi ha a la comunitat, en la convivència, en la diversitat, en la marginació, en l'exclusió. I això són els temes que avui en les seves ponències explicaran. Nosaltres, com a equip, el Robert i jo sí que hem pogut constatar que, malgrat que aquestes persones són de les comarques tarragonines, hi ha molta preocupació. És que a mi tampoc m'agrada parlar de radicalització, però hi ha molta preocupació per la violència, per com grups de joves, sobretot immigrants, poden derivar en situacions de riscos, entre cometes. I llavors no és només de les comarques tarragonines, sinó que s'està treballant també a altres municipis aquest tema. Espero que les experiències que us aporten els companys de prevenció, perquè són de prevenció i de treball en la comunitat, us puguin servir. I sense més preàmbul, us presento la primera persona que forma part del grup de treball, que és el Daniel Utxe, que és responsable del casal de jove de l'Ajuntament del Vendrell i que porta unes usuàries i unes companyes del casal, i ara us explica. Gràcies, Lourdes. Bon dia a tots i a totes. Soc el Dani Utxe, treballador de la regidoria de joventut de l'Ajuntament del Vendrell i responsable del casal jove. La veritat que avui és un dia molt especial per mi personalment. Ja són moltes jornades que hem passat en aquesta sala i que m'ha tocat estar aquí a dalt, però avui és especial perquè avui venen de convidades unes joves molt especials, perquè són molts anys treballant amb joves i al carrer, i elles porten una experiència de vida durant molts anys i moltes tardes vivint junts experiències, xerrades, històries al casal. També per què? Perquè a la sala hi ha molts companys, col·legues, amics, però també ara mateix professionals, educadores, que han passat fa 11 anys per la prèvia del que avui és el casal jove, que van ser uns tallers itinerants de tardes al carrer, i després d'aquella experiència d'educadors de carrer durant un parell d'anys havíem detectat que necessitàvem un espai de tardes al nostre municipi, que era vital tenir aquest casal, recurs, espais per treballar amb els joves que no tenien cap activitat normalitzada. I avui, després, pujarà aquí una avui companya i fa molts anys usuària dels tallers, i per això aquesta jornada és molt, molt especial. Caldria fer una petita història introductiva per entendre una mica més aquesta jornada. A la temporada 16-17, un grup de professionals d'arreu de Catalunya ens trobem transformant, que era una COP, una comunitat de pràctiques, que neix d'aquí, de la PMC, del Programa de Prevenció i Mediació Comunitària, Anna, Robert, que ja porten molts anys amb la matèria i el territori i treballem en moltes ciutats i pobles de Catalunya. Després d'aquesta COP, diferents agents socials de poblacions veïnes van consolidar una manera de fer, una manera de treballar, de col·laborar molt profitosa, i arribem a l'abril del 2018
quan hem fet, conjuntament amb el Robert, una visita al servei de mediació de l'Hospitalet de Llobregat, per conèixer de primera mà el treball d'uns companys, d'uns professionals que fa molt de temps que estan a la primera línia de la mediació social. Crec que aquesta visita segurament és el punt de partida d'aquest actual grup que tenim al Baix Penedès i al Tarragonès. Un grup que l'hem posat de prevenció de la radicalització violenta de les comarques tarragonines, però és un grup de treball preventiu d'agents professionals, educadors i gent que treballa amb joves tots els dies de l'any. Aquesta jornada és especial per què? Perquè tots els companys d'aquest grup avui passaran per aquí. Tenim companys de diferents àrees professionals que treballen amb joves de Cunit, Roda de Barà, Torredembarra, Calafell, Vendrell, també estan els companys del Consell Comarcal del Tarragonès i també companys de la ORC, de l'Oficina de les Relacions a la Comunitat de Mossos d'Esquadra del Baix Penedès i a l'equip, o millor dit, la Sara, que és un referent al territori de justícia juvenil al Baix Penedès. Avui tots aquí presents i que passaran per aquí. Bueno, no m'enrollo más porque como buen argentino que soy, soy de enrollarme y ara ve el moment de presentar a Nora i Omi, que són dos usuàries molt especials, perquè ja fa anys que passen per el Casal Jove i avui elles exposaran coses molt interessants i personals, però presentaran el recurs que tenim al Vendrell, que és el Casal Jove del Vendrell. Voldria remarcar això. És el recurs Casal Jove és l'eina més important que tenim i oferim al jovent de la nostra vila. És un espai vital, jove, i molt necessari per als moments que viu la nostra societat. És un servei de tardes, gratuït, integrador, inclusiu, acollidor. I com sempre diem al casal, jo, els companys que tinc ara, els companys que he tingut fins ara, que som el punt de contenció social més important del Vendrell. Som, després de 8 anys de casal i de 11 anys de programa al territori, som el referent dels joves de la nostra ciutat. A més, perquè els joves de nostra ciutat necessiten d'aquest espai, perquè tenim problemàtiques que segurament teniu a tot arreu, però que al Vendrell té una problemàtica molt gran amb el tema jovent. La nostra eina és una petita acció més en aquesta gran feina que és la prevenció primària. I ara sí, Nora, Omi, usuàries i companyes de cada tarda. ¿Hay nervios? Un poco. Us deixo amb Nora i amb la Omi. Gràcies. Hola, bon dia a tots i a totes. Estic una mica nerviosa, que és la primera vegada que molta gent em veu. I mirarem moltes vegades al full. Em dic Nora, tinc 18 anys, visc al Vendrell. He nascut a Tarragona, al casal vaig des de que tinc 13 anys fins ara que tinc 18. Recordo que jo era una nena que anava totes les tardes allà perquè m'agradava molt. És molt diferent, és millor que estar al carrer, coneixes a molta gent i hi ha moltes activitats, moltes sales. També t'ajuda a relacionar-te
I el Casal m'ha ajudat molt a reflexionar els estudis, perquè jo no era una nena que estudiava. Millor dit, he fracassat els estudis perquè he hagut de repetir dues vegades. I amb ajuda del Casal, amb ajuda del Dani i el Rubén, que els he d'agradir moltíssim, han estat sempre al meu costat, sempre m'han apoyat en tot, i gràcies a ells he decidit continuar estudiant i fer un projecte que es diu Endavant. Ells m'han animat a entrar a aquest projecte, a poder anar-hi, i vaig fer l'Endavant. Ha sigut un any de sacrifici, un any de treball, perquè mai m'havia imaginat que l'Endavant fos tan dur, perquè jo era una nena que sí que tenia capacitat per estudiar, però no estudiava. O sigui, preferia estar al carrer amb les meves amigues i amics que estar estudiant. I m'han ajudat, he estat un any a l'Endavant, que consisteix a anar els dilluns, els dimarts, els dimecres i els divendres, que eren 3 dies a la setmana, que fèiem castellà, català i anglès i matemàtiques. Tecnologia era per fer... perquè nosaltres fèiem pràctiques a les empreses i teníem que portar-li com una mena de projecte per a l'empresa. I anàvem a l'eina i les poníem. I m'ha ajudat molt perquè he estat fent pràctiques al centre cívic l'estació, que era el públic. He estat 3 mesos, després he estat en el Casal Jove i finalment he estat en el Bonària, a una tenda d'aliments. El que més m'ha agradat, i sense dubtar-lo, ha sigut el Casal, perquè ha sigut una de les millors experiències. Més que res, és que jo sabia que estava a la meva casa, o sigui, coneixia els educadors, coneixia a la gent d'allà, a tots. O sigui, cada tarda era felicitat anar allà, i més els dimarts, que hi havia una que es deia Marta, que venia a fer castellà a la gent immigrant que ha vingut aquí. I a mi m'agrada molt perquè jo he après moltíssim d'ella, perquè era una classe que jo entenia perquè eren del Marroc, i jo allà em sentia molt útil, era molt feliç perquè jo sabia que estava ajudant a gent que no entenia el castellà ni res i ha vingut del Marroc, i jo pues era feliç allà. O sigui, ha sigut una de les millors, i allà em vaig donar compte que els estudis eren molt importants, perquè vaig estar també fent pràctiques en un lloc que no m'agradava, i allà em vaig donar compte que si jo no lluito pels meus somnis, estaria treballant en els somnis dels altres i no dels meus. I sempre em deien el meu company, el Dani, i el Rubén, que tinc que lluitar pels meus. I ells em van ajudar, que el dia d'avui, gràcies a ells i gràcies al Casal i a l'esforç i per totes les coses que jo no em podia permetir econòmicament, allà hi havia repàs, si no podia fer, no sé, perquè molta gent no té per fer fotocòpies o no es pot permetre un ordinador a la seva casa, allà almenys et donen totes les bases perquè tu puguis anar allà i estudiar totes les tardes millor que estar al carrer i perdent el temps amb unes altres coses. També gràcies a ells he madurat com a persona, perquè, com us he dit, que jo he entrat una nena amb 13 anys i jo, gràcies a ells, el dia d'avui, tinc que agrair moltíssim, perquè el dia d'avui tinc a l'ESO, estic estudiant atenció a persones amb discapacitat, perquè jo vull ser educadora social. Després faré un grau superior d'integració social, que és el que m'agrada. Estic passant a preparar això i espero aconseguir-ho, perquè tenir un company al meu costat i tenir a la gent que m'apoya molt, que jo per les tardes estic estudiant, però m'agradaria moltíssim passar les tardes amb ells, aprendre molt, perquè he après molt, tant com a persona, tant per els consells que m'han donat. Han sigut els meus pares, han sigut tot, germans, amics, les tardes allà han sigut increïbles, mai l'oblidaré, és una experiència única.
Omi también tiene que hablar, ¿eh? No. Bueno, ahora acabaré. Bueno, para yo recomendaría muchísimo al casal ya per ya no per el tema dels estudis també, ja per els consells que hi ha allà, ja per les sales que et donen allà, que és gratuïtament tot. O sigui, ja no és per anar allà. Ves amb els teus amics també, si vols fer un treball o alguna cosa a la biblioteca que no es pot parlar molt fort o alguna cosa, allà hi ha sales. I jo l'aconsellaria molt. I a part que ara que tenim per a joves, per a nosaltres, un centre per nosaltres, o sigui, ja no hi ha gent que tu diguis no em portaria amb ella o no parlaria amb ella, hi ha gent de la teva generalitat i que pots parlar amb ella. També volia parlar que jo ara he començat, perquè jo abans jo no portava el vel, jo era, pues no el portava, però jo he començat a portar-lo i vale. I mai pensava que em trobaria amb... O sigui, m'he trobat moltes dificultats a l'hora també de relacionar-me, o moltes vegades ja per a l'hora de fer alguna cosa. I situacions que mai abans m'imaginava. O sigui, jo... Ja no llegeixo. Jo crec que aquesta és la meva decisió. Jo vull portar el vel... Mai m'ha obligat ningú. Jo estic molt orgullosa de portar-lo, però he trobat molta dificultat. O sigui, mira, ja són 5 mesos que el porto. O sigui, no el porto ni molt de temps. En 5 mesos m'ha passat tantes coses. O sigui, jo mai m'imaginaria que per portar només... Bueno... Le pasan la palabra. Ja. Hola, bon dia a tothom. Soc l'Omai Mauràs, tinc 19 anys, soc nascuda al Marroc i actualment estic estudiant un cicle formatiu d'administració jurídica i els caps de setmana treballant de cambrera. Quan vaig entrar a l'institut, uns amics i amigues em van recomanar el casal. Que havia d'anar sí o sí perquè s'ho passaven molt bé i a més el lloc ens oferia a nosaltres els joves, els estudiants moltes eines per poder fer els treballs en grup, els deures i sobretot i el més important relacionar-nos amb més gent del nostre entorn. Vaig acceptar anar un dia per fer una ullada. Realment, Realment no s'equivocaven en absolut. Un cop ja dins, em vaig quedar impactadíssima pel munt de gent que hi havia a dins. Recordo que durant aquella etapa vaig fer moltíssims amics i amigues, que a dia d'avui ho segueixen sent. Ens va ajudar els meus amics i a mi a fer que la nostra amistat fes un tant més forta, perquè gràcies a les activitats que ens oferia el casal jove podíem passar molt més temps junts, compartint moments inolvidables. Perquè no és el mateix estar al carrer asseguts a un banc i fent no sé què coses, com ha dit la Nora, que està en un lloc que per molt difícil que estigui pels educadors intentaven que facis els deures, que si necessitaves qualsevol tipus d'ajuda ells estaven allí per oferir... Elles estaven allà... Eso, gracias. Des de la meva experiència, el casal jove m'ha ajudat molt durant aquesta etapa de la meva vida, que crec que és la més difícil de tot el nostre cicle vital. Assistint a xerrades que donava als instituts, m'ha ajudat a tenir les idees clares per poder saber cap a on em vull dirigir. Que per molt que pensem que després d'acabar l'ESO ja ho tenim tot clar, penso que no és així del tot, que encara hi ha molt a pensar sobre el nostre futur. I a mi aquesta ajuda me l'ha ofert el casal. Aquest local que alguns pares que pensen que és una pèrdua de temps pels seus fills, realment no ho és. Pares i mares, no dubteu en informar als vostres fills que hi ha llocs com els casals pensats precisament per a ells. Gràcies. Thank you.
Bueno, gràcies a tots i gràcies a les companyes perquè les he enredat de portar-les aquí a les jornades. Han dit que sí de seguida i, bueno, i a la tarda a estudiar, ¿eh? Que tenemos que ir a estudiar, tenemos que ir a abrir el casal y nada, remarcar esto. Creo que estamos viviendo justamente una crisis global y mundial de convivencia y apostar por pequeñas acciones que sean como estas vale la pena. Nada más. Lenguatges per la convivència, sempre y sempre a la trinchera. A las tardes con los chicos, con los jóvenes. Gracias.